Benvinguts. Anem a controlar un servo amb un potenciòmetre. Un potenciòmetre és aquest aparell d'aquí, que és una resistència variable. Tinc 3 terminals que els puc connectar com jo vull. Per girar-lo, tinc que agafar aquesta funció d'aquí i ho puc girar. Aleshores, el que farem ara és controlar el servo, el gir del servo, amb el potenciòmetre. Fem la simulació i veurem com funciona. Si giro, el potenciòmetre gira el servo. Això em permet regular perfectament el gir del servo. Anem a veure com està fet aquest circuit. Tenim el potenciòmetre, al servo tenim un és la senyal, l'altre el positiu, 5 volts, l'altre massa. La senyal la connectem al terminal, a la sortida digital 0. El potenciòmetre connectem els de les vores, una vora a 5 volts, l'altra a massa i l'altra a l'entrada analògica 0. Per fer la programació, el bloc de codis, i només hem d'utilitzar una sola línia, que és utilitzar la instrucció de que gira el servo. Ara el tenim connectat al pin número 0, tindríem que modificar-ho, i després tenim que agafar la funció esta del map. Map, un marge, aquí tenim que posar la lectura en l'entrada, la lectura del pin número 0, que és aquest aquí, posat el 0, la lectura del pin número 0, i aquí és el marge sobre el qual oscil·la. Si vull modificar tot això, ho puc canviar de oberta. Ara, si vull modificar, per exemple, que només vull que giri de 0 a 90 graus, augmento la sensibilitat, la precisió del servo, i ara, quan li dono, oscil·la només entre un marge molt més estret. Així puc augmentar la precisió. Si vull augmentar-la encara més, li dic, per exemple, podria dir que farà entre 45 i 90 graus. En quadrant de circunferència, ara tindríem que els valors oscil·larien des d'un mínim a un màxim, es oscil·la molt menys en un petit grup de graus, però així augmento la precisió, perquè tinc que girar molt més tros del potenciòmetre fins que gire aquest. Bueno, espero que funcioni.